La volta al món a peu, dia 33, 1 de gener de 2026, nit diferent. Ahir no vaig fer vídeo en horitzontal al YouTube, vaig fer un vídeo en vertical per l'Instagram. Aneu a mirar-lo i sabreu una mica com va anar el dia. Van sortir gairebé 40 quilòmetres i 1.000, crec, de desnivell positiu. Bastant dureta l'etapa, sobretot al principi. Bé, on estic? Bé, el tema és que, clar, ahir era 31 de desembre, dic, què faig? Podria haver-me quedat sol intentant acampar a algun lloc, però vaig dir, mira, agafa un hostel, d'aquests amb els dormitoris compartits, llavors coneixeràs gent i podràs sortir amb algú a prendre alguna cosa i tal. I així va ser. El que passa és que no hi havia hostels a Canes, vaig haver de venir a Niça, he agafat un tren, llavors ara aniré a agafar el tren de tornada, i sí, vaig estar a un hostel aquí i vam sortir una mica, vam veure focs artificials. Bé, no explicaré massa en detall, ja ho explicaré al podcast, que surt cada dilluns, ja m'extendré més. Són les 10:20, avui etapa tranquil·leta, espero. Anem a agafar el tren. Per cert, persones amb les que vaig parlar ahir, no sé, moltes, tipus una vintena, cafès un, i diners, mira, em vaig comprar un croissant, un pa amb xocolat per 2,50, després una pizza, em vaig fer, tenia gana, em vaig menjar una pizza gran per 16 euros, 12 euros d'un supermercat, 6 euros i mig del tren i 41 euros del hostel. Ah, i 4 euros d'una cervesa més. D'acord, doncs reprenem la marxa des d'Antibes, uns 20 minuts de tren. Em veieu amb no un, sinó 2 auriculars, perquè estic fent una cosa que faig cada any i m'agrada molt, que és escoltar el concert d'any nou de la Filharmònica de Viena. M'encanta. És una cosa que m'agrada molt perquè són valsos i a mi els valsos m'agraden. Ahir vaig veure els Alps Marítims i ara els estic veient amb moltíssima més claredat. Mira, si poso les ulleres els veig millor. Brutal, Brutal les muntanyes nevades que es veuen des d'aquí. I tota la badia de Niça, buah, increïble. Dos i mitja passades, 14 quilòmetres, ja he arribat a Niça, que és on estava aquest matí. Vull dir que més o menys gairebé he recuperat tot el que faltava per fer. Com ja sabeu, m'estic plantejant un repte per cada país que passo, i el de França, que està a punt d'acabar, estem a punt d'acabar França, és menjar un croissant cada dia. Fins ara ha sigut superfàcil, és una cosa ja en aquest país, són pastisseries. Però avui és dia 1 de gener, i és molt probable que estiguin tancades. Per superar el repte, avui he de trobar un croissant sigui com sigui. D'acord, pensava que costaria més, jo ja estava preparat per haver de gravar 40 boulangeries tancades, però la primera que veig està oberta. Està com la persiana mig baixada, però no, sembla obert. Ara falta que tinguin croissant. Bonjour. Un croissant et un baguette, s'il vous plaît. Easy peasy. A veure... Un 7. Prou bé per ser un 1 de gener, no? Vull dir, més jo crec que no podem demanar. Bé, caminant pel Promenade de Niça, que el Promenade és com un passeig marítim. Doncs molt maco, tu. Home, avui hi havia la tentació de tornar al hostel.
tornar al hostel on he passat la nit i ja està. Però no. El que faré serà anar a una muntanya que he vist i acamparé allà dalt de la muntanya. És una muntanya que està al costat de la ciutat i pel que he vist a dalt no hi ha cases ni res, per tant hauria d'estar bé. Sí que és veritat que fa una mica de vent, tampoc una cosa exagerada. Espero que no sigui molt problema. Encara queda estona per això, unes 2 hores de caminar o així. A veure, curiosa font, fas així i surt l'aigua. Bueno, sistema manual, funciona. Hi ha un problema en aquest país amb les fonts, n'estic trobant molt poques. Ahir volia i no trobava. Aquí darrere meu hi ha la zona del barri antic de Niça, on vaig passejar ahir al cap d'any. Està ple d'italians aquesta ciutat. Me'n vaig donar compte ahir al hostel, i a més escoltant-ho pel carrer i tal, alguns turistes i alguns que viuen aquí perquè Itàlia realment està molt a prop. Per cert, mentre enfilava aquest carrer he mirat a lo lluny i he vist on acamparé aquesta nit, que és al costat d'aquesta espècie de torre amb una forma tan estranya. Doncs allà he vist un lloc tranquil, home. Hauré de pujar, hauré de fer uns 500 metres de desnivell positiu, més o menys, per acabar el dia, no està malament. 4:30, comença l'ascens, queden uns 5 quilòmetres i 500 i pico de desnivell positiu. Avui arribaré una mica tard, tipus a les 6, jo crec, a la zona d'acampada. Una mica fosc, però bueno. He parat molt poc, vull dir, tampoc és que m'hagi despistat. Pujadeta, Pujadeta. A 2 quilòmetres de final. No sé què és això de la ruta dels Grans Alps, però acollena una mica, No, jo Alps, no, sisplau, que fa fred. Val, deixem la carretera i escales, tu. Escales per l'últim tram sense cotxes fins a dalt. D'acord, amics, a veure, aquest és el camí que segueix cap allà i aquí hi ha una espècie de feixa, és a dir, de terrassa, que s'havia fet el seu dia pel que sigui, i és un pèl pla i prou gran, no és 100% pla, però prou pla per ficar la tenda, jo crec. D'aquestes pedres hauré de fer un quadrat i apartar-les, però mira, escolto bastant de vent i jo crec que si anés a dalt passaré una mica de vent. En canvi aquí no. Aquí l'escolto però no el sento. Per tant, serà millor. Em quedo aquí. Val, ja que a la tenda espero que se'm vegi bé. Normalment grau a fora i faig un plano així, però tal com he posat la tenda aquí al costat dels matolls no hi ha cap plano que quedi bé. Bé, no fa gaire fred, la veritat. Estic bastant bé. A veure què tal dormo amb el matalàs aquest, que per cert no us he dit què tal va anar. Primera nit va ser molt còmode i molt poc sorollós i va aïllar bé, tampoc feia molt de fred. De moment, un 10. I sí, és ample, vull dir, està molt bé perquè ja hi ha espai de sobres. Què més? Avui, ostres, quants quilòmetres han sortit? Tipus 26 o així, no? 25, 26, 500, crec, que de desnivell positiu. Un cafè pel matí que m'he fet, cap refresc, he parlat amb 2 persones o 3 al hostel i de diners, res, 2,5 euros de la baguette i el croissant i 80 cèntims de la pera que m'he menjat. Avui, baratet. Ha sigut un gran dia. Caminant per aquest passeig ha sigut molt maco i poder veure les muntanyes de fons i tal, ha estat molt bé. L'únic dolent del dia, i que realment em fastigueja bastant, és que ahir el meu pare es va caure per unes escales i s'ha trencat el lligament del genoll. Bueno, l'han d'operar d'aquí pocs dies perquè s'ha de tornar a juntar el lligament i després una recuperació llarga, suposo. Va passar aquesta nit de cap d'any i, ostres, sap greu que passin aquestes coses. Suposo que serà una recuperació llarga, tal, un trencament de lligament, no? En fi, una abraçada, papa.
meu pare volia venir potser al gener, febrer, no ho sé, i clar, no ho sé, amb això ho veig una mica complicat. No sé, espero que pugui fer vida normal aviat i que l'operació surti bé i tot plegat. Molta força. I la resta fins demà. Demà, Mònaco, penúltim dia a França.